Benvingudes i benvinguts a aquesta quarta trobada dels Generacionats, un projecte que vol unir diferents generacions a través de la seva passió per la natura, tot connectant experiència i vocacions científiques. Avui estem aquí a l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, que agraïm enormement que ens hagin acollit, i molt ben acompanyades per les alumnes de batxillerat de l'Escola IPSE de Barcelona. Moltes gràcies per haver vingut i també gràcies al públic que ens està seguint en línia. També avui tenim com a convidades dues persones que tenen molt de coneixement sobre els mars i els oceans, totes dues amb els seus anys o dècades d'experiència, que són la Marta Estrada i l'Ona d'Olofeu, que ara us presentaré de seguida. Però primer m'agradaria explicar-vos d'on surt el projecte Generacionats, quin és el seu objectiu. El seu objectiu, com dèiem, és connectar diferents generacions, algunes de més experienciades i amb molt bagatge, d'altres que comencen les seves carreres professionals, alguns joves com vosaltres que tots us esteu estudiant i gent de tantes altres edats que ens pot estar seguint en línia o a les nostres xarxes socials, totes amb una curiositat en comú, que és la natura que ens envolta. Aquest projecte el fan possible l'Oriol Cervera, l'Eva Colomina i la Júlia Alcaraz, que els trobeu per allà a darrere de les càmeres. Jo sóc la Ivet Casadevall, sóc comunicadora ambiental a la Fundació EMIS i avui conduiré aquesta conversa. I no em voldria deixar donar les gràcies a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, que ens ha fet possible que puguem tirar aquest projecte endavant gràcies al seu suport. I per anar acabant amb tot això i a donar inici a aquesta quarta trobada, ens agradaria també explicar que el projecte Generacionats forma part d'un projecte més ampli, que és el projecte Oxigenats. Per si no ho coneixeu, Oxigenats és una plataforma que té continguts audiovisuals naturalistes, tant a la pàgina web com a les xarxes socials, i allà també podreu trobar aquesta trobada dels Generacionats i tota la resta de trobades. I ara ja sí, anem per començar, avui amb aquesta quarta trobada, on parlarem d'oceanografia i microbiologia marina. I en aquesta temàtica doncs, podríem fer-nos moltíssimes preguntes, no? Des de com ha canviat l'estudi de l'oceanografia en els últims 50 anys, com és l'experiència de viure una expedició científica en vaixell, o fins i tot quina afectació pot tenir els canvis de temperatura degut al canvi climàtic a l'oceà i quines conseqüències també pot comportar això pels éssers humans. Totes aquestes preguntes i moltes d'altres les respondrem gràcies a les nostres convidades, que rebem amb un fort aplaudiment, si us plau, la Marta Estrada i l'Ona d'Olofeu. Benvingudes, Marta i Ona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí a casa vostra, a l'Institut de les Ciències del Mar. Benvingudes. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia. Començarem per presentar-vos primer una miqueta. La Marta Estrada és oceanògrafa i biòloga marina de prestigi i rellevància internacional. La seva feina de recerca s'ha centrat en l'oceanografia biològica, principalment en la distribució dinàmica de les comunitats de fitoplàncton i les interaccions entre factors físics i biològics en els ecosistemes marins. I la Ona d'Olofeu és ecòloga marina i doctoranda del grup d'ecologia microbiana marina de l'Institut de les Ciències del Mar i actualment estudia els canvis en l'estructura de les comunitats microbianes a escales tant temporals com espacials curtes, sobretot centrant-se en microorganismes procariotes anomenats bloomers. Benvingudes a totes dues. Primer de tot, Marta, tu que tens moltíssima experiència i ets tota una referent en el camp de l'oceanografia al nostre país i a escala internacional, ens agradaria que ens expliquessis una mica com va començar i on la teva trajectòria. A veure, la meva trajectòria, bueno, jo vaig néixer ja fa uns quants anys, a la postguerra, i de fora de Barcelona, a Granollers. Llavors, no era corrent que les noies estudiessin més enllà dels 12 o 13 anys o 14 anys, oi? Jo vaig tenir sort amb els meus pares, jo soc de Granollers. Els pares de les amigues opinaven que les dones no calia que estudiessin perquè com que s'havien de casar i per casar-se estudiar més aviat era una nosa, era una despesa de diners inútil. Això ho pensava molta gent, no ho pensaven els meus pares per sort, que eren comptables. O sigui, quan el meu pare hauria volgut estudiar no va poder, la meva mare tampoc, a més va interferir la guerra i es van dedicar a fer comptabilitat. Però tenien ja, la meva mare ja de la seva, tenien la idea de que les dones havien estudiat igual que els homes, que ja us dic, no era corrent. No sé, que jo vaig estudiar en el col·legi, bueno, aquí veieu, en el col·legi municipal. Tampoc hi havia instituts, només a Barcelona o les capitals de província, suposo, que Granollers no hi havia institut. Llavors, hi havia un col·legi municipal per nois que examinaven allà, i llavors les noies, veieu que estan barrejats, això a l'època franquista no era legal.
en aquella foto d'allà a l'esquerra. Les noies estàvem, d'alguna manera, com si estiguéssim en un altre edifici, estàvem allà com una mena de trampa. I ens havíem d'anar a examinar de tot a Barcelona en un dia, no? El batxillerat, que llavors era dels 10 als 15 anys. Bé, i llavors jo tenia molt clar que m'ho havia dedicat a la recerca també pels meus pares. En això jo us dic que vaig tenir sort. Els meus pares eren, us he dit, feien comptabilitat, però en aquella època doncs, no hi havia professionals de moltes coses i el meu pare i la meva mare l'ajudava, es dedicaven a estudiar la història i l'arqueologia de Granollers. A Granollers hi havia un grup de gent, un farmacèutic, un metge, un senyor... Autodidacta, no? Sí, més o menys en la professió aquesta. I un dedicava a història, l'altre a meteorologia. El meu pare es va dedicar a arqueologia. Hi havia el doctor Llobet, que va ser geògraf. Als 19 anys, aquest senyor va estudiar a la universitat, era guixaire i va anar a estudiar a la universitat, em va poder... Bé, en fi, doncs hi havia unes persones que es repartien d'una mica l'estudi de Granollers i el meu pare doncs va dedicar a l'arqueologia. I l'arqueologia és recerca, també, és buscar, a veure si en aquesta excavació hi ha alguna ruïna... Clar, Granollers està sobre una vila romana i, bueno, i tantes viles i tants poblats ibèrics que hi ha per tot el territori. Llavors, cada vegada que sortíem d'excursió era buscant si hi havia un jaciment ibèric, si hi havia monedes, si hi havia terrissa i, en fi... Clar, jo ja vaig créixer una mica amb la idea de que això, preguntar-se coses era interessant, més que anar repetint el que ja sabies o anar fent. I el que doncs, vaig estudiar batxillerat, vaig anar a la universitat, no sabia què fer, tot m'agradava, menys un parell de coses, tot. Bueno, hi havia el selectiu de ciències, vaig fer el selectiu de ciències. L'altra cosa que no volia, però això ja és molt personal, no volia dedicar-me a donar classes, només. I doncs, bueno, per fer recerca, què faig? El selectiu de ciències, bueno, si faig medicina, vaig passar amb la bioquímica, que és una mica l'avantpassat del que us explicarà l'Ona amb la biologia molecular. La bioquímica, a l'època aquella, els enzims, com anaven les reaccions al metabolisme, va començar a haver-hi eines, es va començar el codi genètic, doncs, més o menys cap als anys 50-60, i era una novetat. Però, bueno, potser si em diuen això serà bonic. Però no hi havia una carrera. I llavors vaig dir, bueno, si faig biologia i després medicina, com que hi ha una mica cada, i després m'asseguraré de tenir una feina en cas que... Perquè el de la recerca, esclar, no ho veia, no tenia ni idea. Vaig fer biologia i medicina vaig acabar després, però aquí hi ha una foto, aquesta de dalt a la dreta, és un sopar de fi de biologia i el senyor que està a la dreta és el doctor Ramon Margalef, que va morir fa uns anys, és un eminent ecòleg nascut a Barcelona. Vull dir, i aquest senyor el vaig tenir de professor. I a mi m'agradava tot. I aquest senyor... Bueno, aquest professor, caram, aquest reunia conceptes de matemàtiques, de física, era biòleg, no bàsicament, però reunia conceptes de tot perquè volia fer una teoria general dels ecosistemes, no? I, de fet, volia buscar sempre principis generals, perquè doncs, en un temps en un camp abandonat i acaben sortint arbres i no sé què, i la successió i temes d'aquests, i això és el que m'agrada. I reunia conceptes de matemàtiques amb el que estava fent. I llavors em vaig demanar-li per fer la tesi, vaig fer la tesi amb ell. Sobre distribucions de fitoplàncton, laboratori, descendents del laboratori i el mar. I el de baix a mà esquerra és el doctor Margalef, al seu despatx de la universitat, quan ensenyava. I això que us he posat a la dreta és el Corni de Saavedra, que és un vaixell que ja no existeix. El primer vaixell oceanogràfic encara lluny que va haver-hi a Espanya, que va donar, vaig tenir la sort, que quan jo començava la tesi es van posar en servei. Llavors, doncs, des del Ministeri, llavors eren els plans de desenvolupament, que anaven de dalt a baix, home, com que Espanya tenia el Sahara espanyol, tenia unes colònies a l'Àfrica, i pescava el que volia, que és una zona molt rica, perquè és una zona d'aflorament, aigua fonda que puja i porta nutrients. Ara sabeu que hi ha molts a Mauritània, doncs, hi ha Namíbia, hi ha molts problemes amb la pesca, ara són països o controlats per Marroc o no sé què, o independents. Però en aquella època, doncs, la part del Sahara, Espanya pescava el que volia, però, és clar, hi havia un consorci de nacions que pescaven per allà, i estats que pescaven per allà, i havien de fer alguna recerca per quedar bé. Doncs llavors el plan de desenvolupament es va posar en marxa aquest vaixell i van encarregar a l'Institut d'Investigacions Pesqueres, que és l'avantpassat d'aquest institut, això es diu Institut de Ciències del Mar, des de l'any 87, però abans l'avantpassat d'això era l'Institut d'Investigacions Pesqueres que estava a la plaça del Mar, un altre edifici, que hi havia un aquari. I van encarregar fer unes campanyes per fer recerca i quedar bé en el Consorci de Nacions que pescaven allà. Doncs jo vaig tenir la sort de poder-me incorporar a campanyes oceanogràfiques a l'oest d'Àfrica amb un vaixell oceanogràfic. I després ja parlarem dels mètodes que teníem a l'època, sí, que no són els d'ara. Però abans d'aquest vaixell, la gent que volia fer recerca aquí llogava un vaixell de pesca d'aquests tipus bou, en fi, i anaven a,
anaven a agafar mostres per aquí fora i tornaven el mateix dia, no? O anaven amb una barca, no? A part d'algun vaixell, suposo, militar, no hi havia res, pràcticament. Clar, molt més rudimentari, no? Sí. I això d'aquí, ara surt, això d'aquí és un curs que es va fer de pesqueries, que jo, evidentment, aquí era petita, però perquè veieu que l'única senyora que surt em sembla que és la dona d'un dels investigadors. Aquest curs es va fer per ensenyar els que serien els futurs investigadors de l'Institut d'Investigacions Pesqueres. Perquè, és clar, de seguida el director, que va ser el primer director, va ser el García Altit, va veure el potencial del doctor Margalef. Llavors era jove. I, evidentment, no es pot estudiar la pesca, saber quan pots pescar, si no saps la base d'alimentació que tenen aquests organismes. Clar. O sigui, què mengen els peixos? Hi ha peixos carnívors que mengen altres peixos, que mengen animalets petits, de zooplàncton, però què mengen? La base de tot està en el fitoplàncton. El fitoplàncton és un nom vulgar, genèric. Vol dir organismes, que van a dir microorganismes, i fito, vol dir planta, més o menys. Vol dir, quan diem fitoplàncton, estem pensant en el nivell que té clorofila, i ells en parlaven, perquè n'hi ha alguns que són bacteris, de fet. Però que tenen clorofila i són microorganismes, són la base de la cadena tròfica marina. Com a terra tenim herbes, llavors hi ha alguna... Mira, aquí surt, oi? Fem una cosa, Marta. Doncs ara entrarem més en profunditat, que així l'Ona ens expliqui un moment també. Tu, Ona, que com hem comentat, estàs fent un doctorat en microbiologia marina. També, si ens vols explicar tu com va començar la teva trajectòria. La meva trajectòria és més curta. jo vaig començar a estudiar biologia perquè sempre m'havia agradat l'assignatura de biologia a l'escola. Però no tenia gaire ben bé com continuar després d'acabar la carrera. Aleshores, a l'acabar la carrera jo vaig fer una pausa, vaig parar, em vaig posar a treballar i vaig pensar una mica què és el que em venia de gust. I m'havia agradat molt una assignatura que vaig fer a la carrera, que era Ecologia Microbiana. Llavors vaig decidir fer el màster. I durant el màster sí que ho vaig gaudir molt i m'ho vaig passar molt bé. I aleshores allà va ser quan vaig decidir que volia fer el doctorat. I aleshores, a l'acabar el màster, vaig començar a buscar beques per fer el doctorat. I bueno, és un camí una mica complicat i llarg, però al final vaig trobar el projecte d'aquí, de l'Institut de Ciències del Mar, on estic fent el doctorat ara, que em va agradar molt i em va motivar, i aleshores vaig decidir començar aquest camí. I en què consisteix exactament el doctorat que estàs fent? Jo estic estudiant les comunitats microbianes marines. Estic estudiant els microorganismes procariotes, que són aquells que no tenen el nucli diferenciat. I aquestes comunitats són dinàmiques i van canviant al llarg del temps i l'espai, en funció de les condicions que hi ha, la temperatura, els nutrients que hi ha disponibles. I aleshores hi ha vegades que aquestes comunitats estan dominades per un únic microorganisme que representa de cop una part molt important d'aquestes comunitats. Llavors, aquests microorganismes passen a tenir un paper molt important dins de l'ecosistema. Llavors, la meva tesi consisteix en entendre qui són aquests microorganismes, o sigui, la seva ecologia, què fan, per què de cop fan un creixement tan important, i seria una mica aquest el tema de la meva tesi. Molt, molt interessant. Perfecte, doncs ara que ja coneixem una mica a les nostres convidades, anirem una mica ja a fer aquest viatge entre generacions, una mica de debat. Jo us aniré llançant diverses preguntes i les podeu anar responent totes dues i així teniu una conversa entre generacions. I començarem pel passat, també agafant el fil, Marta, del que ja ens estaves explicant ara amb el teu inici, de com ha canviat l'estudi de l'oceanografia al nostre país al llarg dels últims 50 anys. No? Ens explicaves amb el tema dels vaixells. Com heu vist canviar-la? Ara, bueno, jo he vist bastants canvis. Primer hi ha el tema de que ara disposem... No ha estat mai una xauxa, no? Però vull dir, ara disposem de vaixells. Després, els eines de mostratge. Bueno, heu vist la revolució digital. Clar, tot aquest tema no existia. Tot era paper quan jo vaig començar. Com a molt, hi havia màquines registradors que feien quilòmetres, quilòmetres de paper que s'havia d'anar mesurant els... Per exemple, si era un termosalinògraf, doncs... que ja hi havia sensors electrònics, però llavors sortien en paper i vist d'anar amb un regle i anar mesurant o anar llegint el numeret. Bé, jo també, en aquestes primeres campanyes que vaig fer, ja es va introduir una cosa pionera, l'Institut de Ciències, que llavors era d'Investigacions Pesqueres, portar ordenadors al barco per fer registre de variables en continu, que va haver-hi aquí un investigador, el doctor Ballester, que va desenvolupar un mètode per fer anàlisis de nutrients i
bueno, i gravar les dades, no? I era una cosa que era un tema també internacional. Tot plegat que una part de la meva tesi doncs, era anar, hi havia un fluoròmetre, o sigui, un aparell que li passava l'aigua i mirava el fluorescència, i anar apuntant cada quart d'hora, no, vària gent érem, no? Que sortia i llavors analitza... O sigui, com a petita escala, això que tens tu, però a petita escala vas d'apuntar. Les ampolles, bueno, aquí no sé si... A alta mar s'han de prendre mostres. Això es fa, doncs, esclar, amb una politxa, un cable, i abans, quan vaig començar, es penjaven ampolles de ferro, hidrogràfiques que es diuen, amb unes palomilles, bueno, amb uns cargols, i es penjaven 12 o 13 i es baixava tot. I es tancaven mecànicament, amb una molla i un pes. Ara això, ja hi ha uns aparells... Bueno, veieu això d'aquí, que el senyor està muntant una ampolla i eren aquelles d'allà. Això d'aquí, de la dreta... Bueno, la dreta és un aparell que mesurava la temperatura de l'aigua en continu, però a base d'un sistema mecànic, no? Una cosa que es dilatava i ratllava una lamineta en fum. I ara el que tenim són uns grans sensors, o sigui, uns aparells grans que porten penjades, per exemple, 24 ampolles que tenen una senyal elèctrica, les pot, o sigui, amb un cable elèctric que pots tancar l'ampolla a la fondària que vols. Després hi ha moltes coses que registren continu i tenim satèl·lits. Això és un CT, hi ha un CTD de conductivitat, temperatura, dept, pressió, i això ja surt un registre electrònic, digital, no? De temperatura, sanitat, i segons els sensors que li pengis, d'altres coses. Clar, està tot molt més sistematitzat. I llavors... En el mateix moment, ho veus en directe, no? Ara? Sí, ho pots veure en directe amb una pantalla. Clar. I ell us explicarà un altre... Clar, això per més veure, per exemple, en el mar hi ha fronts com els que ens ensenyen els parcs de meteorològics, bueno, el servei meteorològic, que no, moltes vegades no ho sabíem, perquè quan tu surts i vas agafant mostres d'una en una cada 10 quilòmetres, no ho veus. Ni aquí ni a Anglaterra. I després, caram, si aquí aquests fronts que a França han trobat, també el tenim aquí, és continu. Bé, i llavors una altra revolució que ell us explicarà millor és la de la biologia molecular. Hi ha molts organismes d'aquests petits, hi ha molts, que sortirà alguna foto per aquí, que tenen closquetes de calcàries o silícies i amb el microscopi es poden distingir. Però n'hi ha molts que són boletes, boles o pastonets, dius, i això què és, no? I llavors... Això s'ha d'analitzar com es faria per la Covid o similar, mètodes de biologia molecular que són els que ella us pot explicar. Això ha esclatat i de cara a l'estudi del món microbià ha obert unes possibilitats immenses. Clar. Sí, crec que hem passat dels cultius, no? On només pots cultivar un 1 o un 2% dels microorganismes que trobes al mar, a agafar directament de l'aigua, filtrant-la i agafant material genètic i poder identificar quins microorganismes hi han. I això doncs, ha revolucionat el món del coneixement que tenim de l'oceà. Jo he arribat quan totes aquestes tècniques ja tu ja no ja has vist canvis, no? Tu ja potser n'has vist alguns, però... Sí, exacte. Però la revolució digital però ja... Però crec que està canviant contínuament, sí, no? Perquè... Clar, ara avança molt més de pressa que exacte. Abans, no? Ara tens genomes complets de bacteris que justament, clar, ara que tot avança tant de pressa, quins diríeu que són les principals descobriments que s'han fet en els últims anys també ara que tot avança tant de pressa? Jo crec que... Si en podeu destacar algun, eh? No sé. No et diria una cosa en concret perquè és que jo crec que cada dia hi ha coses noves que es descobreixen, no? Espècies noves, no sé... Funcions, clar, que hi tenim moltes vegades una cosa que ja havíem comentat. Ho vam parlar, sí. Que el descobriment, el gran descobriment, de vegades no hi ha un gran descobriment, hi ha uns canvis. Per exemple, això de saber que hi ha fronts, o sigui, fronts són llocs que l'aigua de cop té una temperatura i de cop passa bastant de pressa a tenir-ne una altra, perquè hi ha com aquells fronts que us ensenyen en els mapes meteorològics, igual al mar, no? I hi ha girs, i hi ha corrents, sí que sabia que hi havia corrents, però no se sabia... l'estructura de mesoscala, d'escala petita, escala relativament petita. Amb això hem avançat molt, gràcies als sensors. Hem avançat en saber que el moviment de l'aigua, la petita escala, la turbulència petita, afecta les relacions entre el plàncton. El plàncton hi ha organismes petitets, com gambetes petites, que es diuen copèpodes, per exemple, que noten els moviments de l'aigua quan tenen una presa o quan busquen parella. I noten petits moviments. I això no es podia estudiar abans perquè no hi havia eines. S'han desenvolupat, però una mica aquí, una mica allà... doncs la importància que tenen els bacteris, per exemple, els bacteris fotosintètics, doncs se sabia que hi havia cèl·lules molt petites que devien fer alguna cosa, els bacteris mateixos. Hi ha bacteris al mar, però com que es cultivava i no creixia, les intentaven cultivar i no creixien quasi cap, sí que suposaven, el tumor relef i altres, això ha de ser molt important, però no sabem. Tot això, doncs,
el món microbià, aquest petit, per dir-ho així, doncs això s'ha descobert ara, d'alguna manera, no? Esclar, els satèl·lits també han permès tenir visions globals de molts fenòmens que... Bueno, aquí teniu, a part de satèl·lits, doncs hi ha... Del mar hi ha, per exemple, uns 4.000, o potser ara més, boies automàtiques que van pujant i baixant, mesurant temperatura, salinitat i altres paràmetres, i les envien a ordenadors a terra. Amb això, doncs, es pot saber... Per això, quan diuen, el mar s'ha escalfat tants graus, no és que vagi un... A mesurar. No, hi ha un sistema de boies, per exemple, Argo, i el Mundial, no? I reuneixen les dades i fan superfície. Bueno, no, baixen fins a bastants metres, de vegades, oi? I llavors hi ha submarins automàtics, aparells que teledirigits des de terra, etc. I això d'aquí, això és la diferència de la imatge de satèl·lit de l'any 82 a una dels anys 2000, no? Això és clorofila. Això... Aquest color vermell vol dir que hi ha molta clorofila, que vol dir que hi ha molt fitoplàncton, que hi ha moltes microalgues fotosintètiques, que són sensors des del satèl·lit que miren el color de l'aigua. Però això, als anys 80, només es podia veure quan hi havia altíssimes concentracions. Ara podem veure concentracions molt baixes. Bé, i moltes coses més que... Clar, llavors potser podríem dir que no són tants descobriments d'un dia per l'altre, no?, del gran descobriment, sinó que tot la digitalització, la sistematització, sí, i els petits descobriments han anat conformant, sí, els grans idea, coneixements, no?, que tenim ara, no? Com ampliar el coneixement general de l'oceà a mesura que avança la tecnologia, no? Tenir una idea molt més global i general. O sigui, unir com coneixement oceanògraf, físic, biològic, no? Poder clar, multidisciplinar, fer un... no? Exacte. Poder fer una idea general, sí, de tot el que està passant, no? Això és una de les gràcies de l'oceanografia, que ningú no se li acut, per exemple, només estudiar el plàncton i no estudiar els corrents. Clar. La Terra passa, havia passat estudiant les plantes i no estudiaven, doncs, el sol, però ara la Terra, no? Ara és el mar, ja d'entrada, quan va amb un vaixell, van físics, químics, biòlegs, va d'haver-hi un conjunt de disciplines. Clar, si no, fer una no visió més, no, més global, perquè, no? Esclar, el plàncton per créixer necessita nutrients, com les plantes de terra. Els nutrients, si l'aigua no es barreja, només creix quan hi ha sol, quan hi ha llum. Són 100 metres. Si l'aigua no es barreja, s'acaben. Ha d'haver-hi un corrent que faci pujar l'aigua. Per haver-hi un corrent, ha d'haver-hi... Els corrents, doncs, depenen del vent, depenen de la rotació de la terra, ha d'haver-hi un estudi físic d'aquests corrents. I, en fi... Un altre dels descobriments. Però tampoc està en descobriment. Per exemple, ara sabem que falta ferro en certes zones marines. Hi ha molt nitrat, hi ha molt fosfat, però no hi ha plàncton, no hi ha poc. Falta ferro. Però aquesta idea ja té anys. Però clar, no es podia mesurar el ferro amb seguretat perquè es contaminava. És a dir, que moltes coses són senzillament... De fet, hi ha una frase que ahir van citar en una conferència que vaig estar. Diu, per les ciències són importants les tècniques, els descobriments i les idees, diu, i del Brenner, diu, potser en aquest ordre, no? Bueno, en fi. Com molt interessant. I també ens agradaria que ens expliquéssiu com recordes tu, Marta, l'experiència d'haver viscut una expedició científica en vaixell, i també tu, Ona, si n'has fet o tens previst fer-ne, com es preveu? Bueno, el vaixell... Bueno, la gràcia que té és que quan estàs allà ja no pots pensar en res més, perquè no pots baixar a terra i ara me'n vaig a prendre un cafè al bar, i llavors ho tens tot allà, o sigui que és un lloc, i a més com que tot el que s'ha de fer allà, tots els col·legues que necessites, per dir-ho així, han d'estar allà, o sigui, això és una experiència molt inclusiva. Després, doncs, esclar... l'estar lluny, o si són campanyes llunyanes i conèixer altres llocs. Conèixer els mars és com conèixer la Terra, vull dir, també. Clar. Ara, també pot ser, doncs, els vaixells es belluguen, no diré que sigui, quan es belluga molt, realment és bastant pesadet, no? Cos d'aquestes. Però bé, jo en tinc molt bon record. Llavors, és clar, és un espai tancat i s'ha de vigilar quina gent porta, vull dir, no pots portar personalitats tòxiques perquè... Has d'anar amb gent de confiança, no? Sí, gent que coneix. En fi, el que fa la campanya, doncs, ha de mirar una mica en qui compta, però vull dir, jo, les meves experiències ja han estat molt positives. Les meves també. Jo he anat a dues campanyes, una més curta per aquí, pel Mediterrani, i una que sí que vam estar 40 dies. I a mi em va agradar molt l'experiència. Recorda una mica quan vas de campaments, on estàs com en una bombolla i realment tens tot el que necessites allà.
és una manera d'aprendre molt més vivencial, no? Jo almenys que no tenia coneixements oceanogràfics quasi, va ser una manera d'entendre que hi ha diferents masses d'aigua a l'oceà, i vaig aprendre molt, i d'una manera que no te n'adones, no? Que estàs aprenent. Que és experiència Exacte. Immersiva, no? Sí. I tant. I com que li dona més sentit, perquè nosaltres no veiem el que estem mostrejant fins que no arribes al laboratori i processes totes les mostres, no tens una idea de tot el que estàs mostrejant. Però sí que els físics, i ells sí que van veient moltes coses i et van explicant, no? I això a mi em va agradar molt. 40 dies es considera llarga o és un estàndard o no n'hi ha d'estàndards? No tinc ni idea. Depenent del tipus d'investigació. És llarga, però si vas a un lloc llunyà, a vegades es fa una escala entremig, depèn. Si vas a un lloc llunyà, un mes és una llargada bastant. Ara, aquí a la vora, quan anem al Mediterrani, ara ja solen ser més curtes. Sí, una setmana. Val, molt bé. Doncs passarem una mica ja cap al present, en aquest viatge en el temps, i ens agradaria, Marta, tu que ara ja estàs jubilada, però sabem que continues vinculada a la recerca, a l'Institut de Ciències del Mar, que ens expliquis quina és aquesta vinculació que encara tens ara. Bé, a la universitat en diuen professors emèrits. Jo segueixo... Bé, ara no vaig de campanya, perquè les campanyes llargues que m'agradarien no m'hi deixen... Bueno, el normal és que vagi la gent jove que té la carrera per davant, a part de que per l'edat no m'hi deixarien anar, però sempre queden dades... O sigui, estic col·laborant amb col·legues més joves que tenen projectes, no? Jo estic ajudant en diversos aspectes. Per exemple, no estic fent els anàlisis de laboratori, però estic ajudant amb l'estadística, amb la interpretació. Llavors, de les dades anteriors que tenim, que són projectes que hem tingut, no jo sol, amb molta gent, bueno, amb un grup, no? Queden dades per publicar. Publiques el més interessant, el més important, però sempre queden racons que això... O fer estudis més aprofundits i estic amb això. I, en fi, vull dir que no em falten feines. Feina no falta, no? Feina. I el que és, la figura que és que el CSIC o la universitat, en el seu cas, gent que ja està jubilada, doncs li permet utilitzar les instal·lacions de la casa, doncs has de demanar un permís per temes també d'assegurances i coses d'aquestes, no? Vull dir que jo he de tenir un permís per estar aquí, si no hauria de venir com el públic general a la biblioteca i prou. I diu jo, altres que estan en el meu cas. No? Home, és interessant que puguis continuar, no?, amb la feina que has fet mentre sí. Et vingui de gust. Esclar, exacte. Clar. A més, té l'avantatge que no tinc feines que em desagradaven, com per exemple estar en tribunals d'oposició. Molt bé. I quines són les principals metodologies que utilitzeu o heu utilitzat per estudiar el fitoplàncton i les comunitats microbianes marines i en què consisteixen? Ens expliqueu algunes que... Hi ha microscopia, no?, on tenyeixes les mostres i després pots veure els bacteris i comptar la seva abundància. Citometria de flux, que també et permet veure quines poblacions hi ha a les mostres que tu estàs recollint. Després hi ha totes les tècniques moleculars on s'extreu directament el material genètic. Sí, alguna foto que ha sortit per aquí perquè no estava al cas, veieu que en alguna ha sortit mànigues coladors molt grans. Això, hi ha mètodes que han canviat molt, que us deia de les ampolles i això, i la citometria de flux, però el que fa un colador i pujar-lo per l'aigua perquè el plàncton petit, el plàncton grandet s'hi quedi, això és quasi... Es manté. Que hi ha coladors més sofisticats, no?, que tanquen i tenen fundàries, però n'hi ha alguns que són igual ara que fa 50 anys, oi? O fa 100. Però aquí tenir... Llavors, esclar, es fan experiments també, no? Per exemple, doncs s'afegeix una molècula marcada doncs, amb carboni 13 o amb carboni 14 i llavors es mira si la fitoplàncton incorpora o no aquesta molècula, o leucina en el cas dels bacteris, leucina marcada. Mm. Vull dir, hi ha una gran varietat de possibilitats, clar, d'experiments. I el vaixell es fa tot el que es pot, però com que el temps de vaixell és car, sobretot s'agafen totes les mostres que el que es pugui fer al laboratori després, es congela i es fa després per mirar de tenir el màxim de mostres possible. Oi? Mm-hmm. Molt bé. Clar, és que ens esteu ara obrint, no?, com un ventall de coneixement que normalment quan es pensa en biologia marina, doncs de seguida, no sé, també els que esteu aquí de públic o la gent que ens està seguint en línia, ens ve més al cap doncs balenes, dofins, tortugues, no? Que potser tota aquesta part és bastant més desconeguda i a veure si ens podeu explicar quin paper juguen aquests elements invisibles dels que ens esteu parlant. Bueno, ells són la base de totes les xarxes tròfiques i, per tant, sense ells no hi hauria tots els dofins
les balenes, que tant ens agrada veure-les, i després tenen un paper molt important en els cicles biogeoquímics de l'oceà. Per exemple, el cicle del carboni, ells segresten carboni de l'atmosfera i l'envien al fons del mar, de manera que ara, en un context de canvi global, doncs és un procés que necessitem tots nosaltres, no? Penseu que la biomassa, quan es calcula la biomassa que hi ha en el mar, la major, el pes de viu de les coses vives que hi ha, la major part són microbis, no peixos i balenes, per grossos que siguin. No? Això s'han fet, hi ha gent que s'ha entretingut a fer càlculs d'aquests, no? I és un tema que jo crec que s'ensenya poc o s'estudia poc, no? Són menys atractius, no? Que a vegades parlen d'aquestes espècies, bandera... Inclosos virus, eh? Els virus fan un paper... Nosaltres estem pensant en virus patògens sempre, però ja en els ecosistemes els virus juguen un paper molt important en reciclatge d'matèria orgànica, en control de poblacions, etc. I aquí teniu un esquema, per exemple, una mica més complet del cicle de la xarxa tròfica marina. Bacteris fotosintètics, que en el microscopi es veurien, aquell que deia ella de fluorescència, es veurien com aquells piquets de baixa mà esquerra, no? Després bacteris heterotròfics, que capten matèria orgànica, virus, que ataquen bacteris, que ataquen fitoplàncton, que ataquen altres organismes, el fitoplàncton de diverses mides, els ciliats és un tipus de microorganismes, no? Unicel·lulars, en fi. I tot això, quan arriba als peixos carnívors, ja ha portat diversos nivells tròfics. Que això és important, que quan mengem un peix carnívor estem aprofitant molt poca energia de la de base. No és com quan menges un enciam, oi? L'enciam seria el plàncton. I nosaltres mengem, bueno, potser una vedella. Però aquí és com si estiguéssim menjant lleons o més, no? Ha passat molt estament. Clar. En certa manera. No les sardines, però quan és un peix carnívor, com un llobar o una cosa així. Interessant, molt interessant. I llavors, actualment, creieu que hi ha més conscienciació envers els oceans i la conservació de la vida marina comparat amb el passat? O creieu que encara en falta? Home, falta, no? Sempre en falta, però n'hi ha més, clar. Home, en la meva època va jugar un paper que tipus el comandant Cousteau, que va fer escafandrisme i va fer pel·lícules del fons submarí. És clar, no era exactament una divulgació, però va fer un paper tipus del Rodríguez de la Fuente en terra, no? Que molta gent que no... Caram, hi ha coses aquí. Vull dir que, i després, clar, expandir-se més l'estudi del mar, doncs hi ha més consciència. Crec que hi ha una mica més. De tota manera, bueno, ara hi ha hagut uns acords. És un tema difícil. Hi ha molts problemes en el mar. A part de canvi climàtic, com si ja en parlàs, hi ha la sobrepesca, etcètera, no? Ha augmentat la potència dels vaixells, pesquem més del que les poblacions es recuperen, llancem plàstics, llancem contaminació, però vull dir, el mar dirà, bueno, ja us apanyareu, no? Perquè una altra cosa hi haurà, ja ni que siguin bacteris o que ens agradin o jo què sé. Els serveis que ens dona sí que ens els podem carregar. Els serveis ecosistèmics. Serveis ecosistèmics, tipus, per exemple, l'estètic, si tu tens una platja plena de... o el subministre de menjar, no? Si et carregues clar. Espècies... En fi. Ara, viu serà sempre. S'adaptarà, no? Però sí. Potser els que ho patirem... Això ara ho recuperem, mira, i passo a les preguntes de futur, així agafem també... aquest fil. Llavors, com creieu que es veurà afectat el plàncton i els microorganismes marins en concret i l'oceà en general amb el canvi climàtic i els canvis de temperatures que s'estan patint? Bueno, es parla d'una acidificació, no? de l'oceà, que sobretot tots els que tenen un esquelet calcari patiran, no? Si pots explicar l'acidificació? Els corals tenen un esquelet que si augmenta el pH baixa el pH de l'aigua, es desfà aquest esquelet i aleshores... Bueno, i el pH baixa perquè el diòxid de carboni en excés que estem tirant a l'atmosfera part, tenim sort que una part se'n va al mar. Es queda capturat a l'oceà. Perquè si no estaríem molt pitjor. I la calor també, el 90% de la calor, si és de calor, és absorbida. Que s'ha girat d'estar al mar. O sigui, el mar s'està escalfant, però com que és molt gran... Va aguantant. Clar, les corrents que ens regulen. Aquesta és un efecte secundari d'agafar el diòxid de carboni i aquesta acidificació, per exemple. No? Clar. Els corrents, que diu ell, que els corrents, un altre tema que és molt important, el clima que tenim depèn de corrents oceànics amb hidracció, amb
l'atmosfera, amb els vents i de més. Si canvien les distribució de temperatures en el mar perquè s'escalfa més l'aigua, canviarà això i ja estan, de fet, estan canviant. El que passa que hi ha molta variabilitat natural, no sabem, hi ha moments que hi ha variabilitat natural superposada, bueno, hi ha variabilitat natural superposada al canvi climàtic i pot canviar el clima, ja ho veiem ara, tornados cap aquí, sequeres cap allà, tot això són conseqüències del canvi climàtic, però el mar té un paper fonamental, perquè és el distribuïdor de calor del planeta. Vull dir, als pols hi ha aigua freda que s'ensorra i llavors hi ha una circulació planetària d'alguna manera, amb diferents corrents, no? I la idea és calor de les zones tropicals que es distribueix amb el fred dels pols, però vull dir que si això ho alteres... Per exemple, ja s'està alterant, això, sí, ara? Sí, el que passa és que és difícil de destriar de la variabilitat natural. No? Ja. Sí que s'està alterant en el sentit que, esclar, si es fon gel, el gel és dolç, perquè quan se va el gel, la sal a gran part va per allà s'extrem, no? El gel és aigua dolça. Si l'aigua dolça queda sobre de l'aigua, l'aigua dolça és menys densa. El mar és un equilibri de... Un equilibri. És molt important la columna de densitats. Si tu poses aigua dolça sobre d'una aigua marina, aigua dolça, allò costa de barrejar. Els llocs on se forma aigua fonda, sí, que són els pols, sobretot, si posa aigua dolça, no es barrejarà i no es farà tanta aigua fonda. I llavors no circularà això. I això o no circularà tan bé. I és complicat d'estudiar, però això ho estan seguint amb boies, s'està seguint. O sigui, recordeu aquella pel·lícula del... el dia de demà, no? The Day of Tomorrow o alguna cosa així. Això és una exageració, que es gelava a Nova York, es congelava a Nova York. És una exageració, però canvis... N'hi haurà, no? N'hi pot haver, i sobretot si continuem aquesta via. Clar, i això només es podrà estudiar mentre això... vagi passant, no? És dir, es pot intentar predir... Ja hi ha models de predicció. Hi ha models de predicció. Sí, sí, sí. Que passa és que són molt complexes i com més coneixes, més variables tens i és complicat, no? Jo sí, crec és complicat, però vull dir que sí, sobretot perquè interaccionen variabilitats ja que ja naturals, per dir-ho així, sense escalfament. Variables de canvi que ja es donarien, sí, no? Sí, com sí. Ara, doncs, hi ha oscil·lacions de patrons de circulació, els niños i tot això, per exemple, no? Són tipus de distribució d'aigua al Pacífic que ja existien. Però ara això interacciona amb l'escalfament i l'escalfament canvia els vents canvien els corrents, però en fi, és complicat. Clar, tot. Sí, és complicat, però estem fent un experiment que no... I abans que parlàveu de que això pot afectar els serveis que ens dona l'oceà als humans, com creieu que pot afectar el canvi climàtic i l'escalfament pel que fa a la relació humana? Si es barreja menys l'aigua, el plàncton té menys nutrients i produirà menys. O sigui, perquè... Hi haurà menys plàncton. Sí. Fixarà menys carboni i aleshores queda més carboni a l'atmosfera i augmenta més ràpid la temperatura. I si fixa menys carboni tindrem menys peixos. Menys peix. Per què fixaria menys carboni? Perquè funcioni el plàncton que fa la fotosíntesi a la capa il·luminada, necessita que aquesta aigua es barregi, perquè si hi ha poc nitrogen i poc fòsfor, que estan en forma de nitrat i fosfat, sobretot, dissolts a l'aigua, com les plantes, el dop de les plantes de terra. Si el plàncton, el fitoplàncton va creixent i es gasta això... Què passa? Que a l'hivern es barreja i torna. Això regenera l'aigua fosca. Però si no es barreja gaire, torna menys. Vull dir que podria disminuir el que en diem la producció primària. Però això mundialment és molt complicat, perquè en uns llocs pot augmentar, en altres disminuir, en altres augmenta el vent. L'altra cosa és que, esclar, canvi global també vol dir la sobrepesca i tots aquests... I si ens estem carregant espècies que ens servien per menjar, doncs és un... A vegades es parla molt del canvi climàtic, però no tant del canvi global. Exacte, el canvi global inclou el canvi climàtic i moltes coses més. No? I el que dèieu de les temperatures que absorbeix, no?, temperatura a l'oceà, si s'escalfa molt, també pot deixar de regular la temperatura del planeta tan bé com ho feia fins ara? Sí, sí, sí. Regular pitjor. Sí, sí, evidentment. Val. Molt bé, molt interessant. Bé, hem fet moltes preguntes, però per anar acabant amb aquesta conversa ens agradaria saber si teniu una pregunta que us vulgueu fer l'una a l'altra. Vale. Jo et volia preguntar com creus que ha canviat el paper de la dona a la ciència? Ja ens ho he explicat una mica al principi, però si creus que ha canviat, clar. Bueno, a veure, ara hi ha més consciència.
Jo ja vaig... Bueno, o sigui, quan vaig començar, ja vaig tenir dones més grans que jo que van obrir una mica el camí. Però, per exemple, Josefina Castellví, que és una, que estava en aquest institut, o la Dolors Blasco, que té uns quants anys més que jo. Vostè té nòvio? A una li van preguntar quan va demanar per entrar a fer la tesi, perquè ja se suposava que si tenia nòvio deixaria la feina quan es casés, no? I justament van anar dues amigues, dues companyes més grans que ja estan jubilades, evidentment, i van preguntar si tenen nòvio la que no en tenia, i la que sí que en tenia no li van preguntar, i totes dues van entrar. Vull dir, el paper de la dona, ara estudiem moltes dones, abans estudiàvem poques dones a l'ensenyament secundari, que no estava més ben programat, etc. Però hi ha encara el que en diem el sostre de vidre, però no és jo el que he viscut, no és un efecte directe de que hi hagi una discriminació directa en el nostre ambient, per exemple, les oposicions, sinó que si has de cuidar dels nens, que si has de cuidar dels pares, que si fas més hores a la feina de casa, que si no sé què... O sigui, comencen moltes dones i pugen poques a l'escalafó. I aquí, mira, aquí veieu unes gràfiques que són de l'institut, del Consejo, vaja, en aquest cas. Això que hi ha a l'esquerra són els predocs, que és el que diem l'edat de l'hora. I hi ha més dones com és o igual. Postdoc és quan ja has fet la tesi i llavors tens una feina com a investigador jove. No? Llavors, Ramón y Cajal és un altre tipus d'investigador jove amb un millor contracte. CT, científic titular, són tres categories que és com si diguéssim professor adjunt i l'última és professor d'investigació, que és com un catedràtic. Cada vegada hi ha menys dones, clar. Quan estàs a la CT, que és el científic titular, ja sols tenir uns 40 anys. Mentrestant has estat de beca en beca, no? I moltes dones en aquesta situació, potser ja s'han casat, llavors què passa? Has d'anar a l'estranger. La societat, encara ara, entén molt bé que vagi un noi a l'estranger i la seva dona el segueixi. Bueno, de buscar feina o el que pugui. Però no entén que vagi una dona a l'estranger i el seu marit deixi la feina i la segueixi. Si no ho entén la societat, la sogra o la mare o el pare, la noia aquella al final no anirà a l'estranger i tindrà possibilitats de progressar. En fi, i això és en altres llocs, la mateixa cisora, no? El sostre de vidre que en diuen, que és a la Unió Europea, a França, a la dreta, a Itàlia, al CSIC, que és el que hem vist abans, els primers autors de treballs. Un treball científic, l'autor que també és important és el que signa primer. Doncs moltes vegades, resulta que els jefes de projecte són homes. Solen ser més homes. I clar, ara s'intenta, hi ha un altre problema, s'intenta posar-hi, doncs posem paritat en els tribunals, i què passa llavors? Que les poques dones que són catedràtiques o professors d'investigació els toca tribunal cada any. I llavors amb el qual encara fan més feina i perden més temps. Però clar, al contrari... Necessitem més dones. Al contrari també és... O sigui, sí, hi ha més consciència... Hi ha més consciència, però hi ha molts aspectes col·laterals que crec que són, per mi, que són els que frenen. Més que no dir, ai no, aquesta és una dona, no, ara... Això passava, perquè passaven els professors, no el Margalef, però alguns professors de la meva veu, aquesta és una dona, quan es casi ho deixarà, no, jo vull un noi perquè vingui al laboratori. Però això ja no passa o passa poc. Però sí que passa que tots aquests, bueno, tu no sé, tindràs una altra opinió, potser, però tots els col·laterals aquests... Ah, això és el repartiment de l'institut nostre, staff, científics, dones, 25-46 de plantilla, o sigui, quasi el doble d'homes. Però quan baixes PhDs, que són els estudiants de doctorat, hi ha 29 dones i 19 homes. I bueno, això era el 2021. O sigui que veiem aquest abandonament progressiu en els... Clar, no vol dir que no, segurament estan treballant en altres coses, però l'ambient de la recerca, doncs, que és relativament demanda d'energia, no? I llavors una de cuidar nens, pares o no sé què, doncs, dic jo. I això és, el personal d'ara, un personal que veieu vist aquella foto, que eren 20 i pocs, i ara mireu, no? Aviam, no sé si d'aquí uns anys, quan t'entrevistin, això després ja podem veure que ha canviat una miqueta més. Marta, tu tens alguna pregunta per fer-li a l'Ono? Bueno, potser li podria preguntar si quan va entrar aquí a fer la tesi s'ha trobat amb el que esperava o coses que no li agrada i voldria canviar o què? La veritat és que no tenia una idea molt clara del que significava fer un doctorat, crec, quan vaig començar. I sí que m'ha sorprès que al final
afecta com a tota la teva vida, no? Com que requereix molt una part important de la teva ment sempre està pensant en la tesi, i això jo crec que no, que quan hi entres no, a vegades et diuen, però no ho acabes de veure fins que no estàs dins. Sí, crec que... Això és una mica el que us volia dir, que la recerca requereix dedicació. Exacte. No pots dir a les 6 de la tarda, en general, no? A les 5 de la tarda tanco cada dia, altres vegades no, t'emportes... T'emportes idees i de cop estàs a casa cuinant i penses, ai, això es podria fer d'aquesta manera. T'ocupa sovint, no? Ocupa espai, sí. Clar, molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquestes preguntes també. Ara ja de seguida passarem a les preguntes del públic, però abans de passar a les preguntes del públic ens agradaria si teniu algun consell per donar-los al nostre públic i també a la gent que ens pugui seguir en línia, si hi ha algú que estigui interessat en iniciar-se en el camp de l'oceanografia i la microbiologia marina, si teniu algun consell, això que estàveu dient ara, no? Doncs algun consell per començar les seves trajectòries. Jo crec que a vegades és més important, a no ser que tinguis una vocació molt clara del que tu vols estudiar o vols intentar explicar, és més important l'ambient on fas la recerca que no pas la recerca en si. Com que a vegades quan tries un projecte no penses en aquesta part, però crec que sí, que treballar en un bon ambient de treball és realment molt important. I bueno, ja més de cara, més de peus a terra, jo estudiar molt ara, perquè si voleu fer recerca haureu de demanar una beca i es basaran en les notes que teniu ara, no amb lo bons que sou perquè no ho saben, o amb el talent que teniu, o amb la imaginació que teniu. Apreneu anglès, apreneu informàtica i apreneu a redactar. Resulta que els que ens dediquem a això, tu fas experiments i mires el microscopi, però després ho has d'escriure. I hi ha molta gent que s'encalla en això perquè, no sé, suposo que amb tanta informàtica... Bueno, també passava a la meva època, evidentment. Vull dir, redactar bé és ajuda moltíssim, no? Que si no, doncs te vas encallant... En fi, i llavors que dones i homes facin el que els interessi, no? No pensin... Jo ja no crec que ja no ho pensen les dones d'ara, perquè soc una dona, no faig això, no faig allò. Això crec que ja no es pensa. Espero que no. No, home, no. Molt bé. Apuntats, doncs, aquests boníssims consells, i ara sí que passem a les preguntes del públic. Teniu alguna pregunta per la Marta i l'Ono? Vinga, va, per allà en tenim una. Hola. Volia preguntar a quins llocs heu anat d'expedició, vosaltres dos, de moment. Jo he anat al Mediterrani, aquí entre Barcelona i Mallorca, i la campanya llarga va ser des de Sud-àfrica. Vam pujar per la costa i després, quan vam arribar a l'Equador, vam creuar tot l'Equador fins a Brasil, i de Brasil vam tornar a les illes de Cap Verd. I jo, vols? Bueno, jo he estat, clar, són molts anys, he estat pràcticament a tot arreu. He estat a l'Àrtic, a l'Antàrtic, al Pacífic, a l'Índic, a l'Atlàntic, al Mediterrani, vull dir, campanyes de diversos tipus, clar. L'època que vaig, després de les campanyes d'Àfrica, va haver-hi molt interès en el que es diuen àrees d'aflorament, que són àrees que l'aigua fonda puja, que són on, Perú, per exemple, Baixa Califòrnia, on es pesca, no? Llavors hi havia uns projectes internacionals que es posaven d'acord països que estudiaven aquestes, Galícia també és una, aquestes àrees d'aflorament, i vaig participar en campanyes americanes, per exemple, a la Baja Califòrnia i a Perú. I llavors, doncs, hem participat també en campanyes canadenques a l'Àrtic, quan el tema del canvi climàtic i del gel a l'Àrtic i a l'Antàrtida ja fa temps, perquè Espanya va començar a entrenar-se... és una llarga història, però teníem un investigador aquí, aquest doctor Ballester, de les anàlisis en continu, que tenia molt interès a l'Antàrtida i es va fer invitar a una campanya argentina l'any 84. O sigui que vaig tenir la sort de poder anar a l'Antàrtida l'any 84. I això també venia la Pepita Castellví i altres col·legues. I llavors... Això va servir de base perquè uns col·legues d'aquí van muntar una base a l'illa Livingstone que va ser finançada perquè Espanya volia entrar en el tractat antàrtic. Has de fer alguna cosa a l'Antàrtida. Doncs. I això va començar el programa antàrtic espanyol. Llavors amb això he estat també diverses campanyes antàrtiques. No? Que xulo. Sí. Molt bé. Alguna pregunta més? Mira, una altra per aquí.
Quina és la diferència que heu vist en els organismes marins a causa del canvi climàtic? Bueno, més que diferent... A veure, són diferències de distribució més aviat. Per exemple, la gent que estudia peixos troba que ara peixos que estaven a Tarragona ara estan a Barcelona, per exemple. Entren peixos pel canal de Suez, perquè espècies que, com que no podien perquè el Mar Roig és molt calent, però ara poden entrar al Mediterrani i algunes d'aquestes creen problemes perquè, bueno, espècies de fora o ja més o menys que es comporten com més o menys invasores, però moltes vegades creen problemes perquè no tenen predadors, doncs es acudeixen massa, etc. No? Mm-hmm. En el plàncton, el que pots trobar en el moment actual, més que aquesta alga doncs, li surtin, com un senyor que em va explicar que havia fet un conte que amb la contaminació marina naixia un peix amb peus en lloc d'aletes. És un argument d'un conte, no, això no. Però el que pots trobar és que canvia, això és una altra història, però canvia la distribució. O sigui, llocs que hi ha un tipus de plàncton que li agrada l'aigua més fresca i amb més nutrients i més remoguda. Tipus de, perquè el plàncton és com les plantes de terra, vas a un lloc i hi ha marfull, vas a un altre lloc i hi ha boix, vas a un altre lloc i hi ha una altra cosa, no? El mar passa igual. No, hi ha moltes classes de plàncton i de bacteris, bueno, de plàncton, diríem, eucariòtic i procariòtic. Llavors, el que et trobes potser són canvis de distribució, que en aquesta època, potser aquí podria... I això depèn de la física, de si l'aigua està més calent, més estratificada o no. O sigui que no és que jo trobi que l'alga aquesta... Sí que, ha canviat en si, perquè, no? Perquè, clar, si no li agrada la temperatura ja no hi serà, clar, d'alguna manera, no? Els coralls, per exemple, sí que tenen problemes, perquè si puja la temperatura expulsen els simbionts i es blanquegen, que diu, no? Però el que estudio jo, o ella, suposo que és difícil dir aquest fulano... Veure li, canvis, sí. Més que res la distribució. Alguna pregunta més? Jo voldria preguntar a l'Ona una investigació que li agradaria fer després d'aquest doctorat i a vostè, Marta, la investigació o projecte que més li hagi agradat. Fàcil, eh? La veritat és que no... No ho tinc clar, crec que m'agradaria seguir amb les comunitats microbianes, però no sé, no tindria clar quina investigació escollir. I jo, clar, no sé, perquè com a llocs dels que més vas, com a llocs que he anat a investigar, els que més agraden és l'Antàrtida, però com a projectes, potser el que més m'ha agradat és intentar relacionar variables, o sigui, part de la tesi, que era a petita escala, amb els mètodes de l'època, relacionar les variacions físiques amb les variacions de plàncton. No? Llavors el que es veu és que, esclar, al mar veiem l'aigua homogènia, però no. L'aigua té remolins i no sé què, i cada remolí té petites diferències de temperatura o de salinitat del remolí del veí, bueno, estem parlant d'escala de quilòmetres... I llavors també hi ha petites variacions en la composició de plàncton i això era un tema que m'interessava en aquella època. Passa que és una època que les eines no eren les millors, no? Però, en fi, seria difícil de contestar. Molt bé. Per aquí hi havia una altra. Sí. Us volia preguntar a les dues què és el que més us va agradar o us va motivar per seguir en aquest àmbit sobre la microbiologia marina. A mi el que més m'agrada és que no ho podem veure, com que és el gran desconegut i aleshores intentar explicar tots aquests processos que semblen invisibles però que són essencials. Bueno, i jo, una mica com ha dit ella, quan vaig conèixer el doctor Morales, doncs n'he parlat, m'agrada l'aproximació multidisciplinària. I llavors, si ell hagués estudiat boscos en aquell moment, aquest senyor treballava a l'Institut d'Investigacions Pesqueres i feia oceanografia, doncs, bueno, demano per fer la tesi, faig oceanografia, si no hagués fet boscos. O sigui, el tipus d'aproximació multidisciplinària, per dir-ho així. Molt bé. Penso que quedava una pregunta més. Bon dia. Jo sóc el profe de l'equip. Un plaer escoltar-vos, eh? Bueno, heu parlat sobre la biomassa microbiana, que és molt superior a la biomassa d'organismes més grans i això.
la població mundial està creixent moltíssim, necessitem alimentar la població mundial, és poc eficient alimentar la població amb animals grans, no? De les parts altes de la xarxa tròfica. El món microbià seria una alternativa a l'alimentació mundial? Bueno, el problema és que no podem menjar microbis directament i llavors necessites energia per concentrar-los, no? Llavors, en pràctic, per exemple, un múscul concentra el món microbià i és, o sigui, és una, el múscul, bastant, des del punt de vista ecològic, està eficient. O sigui, aprofitar-lo en aquest sentit, sí, ara, no sé com ho veus, però també es vol fer utilitzar aigües residuals per fer créixer organismes d'aquests i llavors doncs, utilitzar-los de biofuels o del que sigui, o de suplements alimentaris o cosmètics i tal. Però jo el problema que hi veig que en el plàncton directament és que l'has de concentrar. Llavors val més agafar un múscul o que t'ho concentri, no? Però sí, evidentment. Llavors, esclar, o sardines, que són d'un nivell tròfic més baix, que no pas si agafes llobarros o, per exemple, els cultius, aquacultura. Està, una cosa és el negoci i l'altra és l'alimentació. Dona més negoci a les orades o els llobarros, però és un nivell tròfic alt, que encara que els intenten enganyar amb pinsos que tenen soja molt, molt vegetal, són carnívors, vull dir que han de posar proteïna animal, o sobretot posaven. Aquí tenim companys que estudien això, a veure si els poden enganyar una mica. Però vull dir, el més pràctic és agafar el primer nivell, el més nivell tròfic més baix que trobis, no? Des del punt de vista marí. Llavors hi ha qui menja algues, macroalgues, es mengen al Japó, hi ha qui menja, es mengen certes meduses, també. En fi, aquest problema, no? Tot necessita energia i si t'ho fan... Clar. No sé. Tens... No. Molt bé. Queda alguna pregunta més? Perfecte. Doncs, si us sembla, passarem a les preguntes que ens han fet a través de les xarxes socials d'Oxigenats. Sí. Mira, una pregunta seria, quina és la vostra opinió de la presència de plàstics i de microplàstics a l'oceà? Bueno, l'entrada de plàstics a l'oceà vol dir que entraran dins de la cadena alimentària i que al final els primers perjudicats, bueno, els últims perjudicats serem nosaltres, o sigui que al final tot torna. Sí, s'incorpora. Sí, es van... És clar, hi ha els plàstics ossos que els veiem, llavors els petits, i llavors el que passa és que els peixos o altres organismes que filtren agafen microplàstics que no els donen aliment. La segona cosa que pot passar és que hi hagi additius, el plàstic en si és bastant inert, però té additius que creïn problemes. I una altra cosa que pot passar, de les moltes, a part del tema estètic i tal, és que vaig llegir ahir, resulta que els microplàstics tan alta mar són suports de creixement d'organismes, no hi ha micro, sinó esponges, no sé què, de la costa. Bueno, són organismes que necessiten un suport. I s'han trobat, diu, ara què passa? Estem introduint a alta mar espècies de costaneres, o sigui, que canvien la comunitat. Ja parlava de la taca d'aquestes de plàstics del Pacífic. Llavors, estem fent un experiment amb milions de tonelades, ja es veu. Vull dir, el millor seria parar-ho, no? Però, bueno, intentar controlar tot això, perquè realment conseqüències agradables no... Altra cosa és que hi hagi temes pitjors, però vull dir, conseqüències agradables no crec que en tingui gaires. Mira, i parlant d'altres temes, una altra pregunta és, com creieu que pot afectar l'ecosistema marí l'augment de dessalinitzadores i molins de vent? Bueno, les dessalinitzadores el que passa és que treuen aigua dolça i deixen, no sé com diuen, aigua salabrosa, no? Diríem que no sé com la reparteixen. A escala espaial curta deu crear algun problema. A escala general, suposo que deu ser menor comparat amb el tema de no tenir aigua. Ara, clar, això funciona amb energia fòssil. Tot el tema de l'energia fòssil i solar i tal és un altre món, també, perquè, clar, no podem pensar que tot el món funcionarà amb energies renovables i tindrem matèries primes per totes, vull dir que faltem... Però crec que un dels problemes més grossos és que hi hagi productes o que, bueno, i llavors això, pues, suposo que es difondrà d'alguna manera, no?, la salinització aquesta. Però no és un tema que jo hagi estudiat. Molt bé, doncs una última pregunta de xarxes. Ens diuen, ¿creen que el comportamiento general de la sociedad actualmente es ecológicamente suficiente para paliar los efectos del calentamiento no solo de los océanos, sino global?
És una pregunta llarga. Jo crec que no, no? I jo també crec que no. Però aquí també crec que els polítics haurien de ser globalment, el problema és que haurien de ser més valents i introduir realment mesures de veritat, perquè hi ha molta gent que opina, bueno, jo també opino, però no és un tema que jo pugui parlar amb autoritat, que hem de tendir cap al decreixement econòmic controlat. Si no, tindrem més o menys lent un col·lapse, un decreixement descontrolat, no? És a dir, no podem créixer infinitament en un món finit. És a dir, el sistema aquest econòmic de capitalista i tal, doncs crec que no hauria de s'hauria d'acabar. Però... Molt bé, no tenim més preguntes. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Realment aquest tema es donarien per hores i hores de conversa, però bueno, avui hem fet una imatge bastant general del que és el que vosaltres estudieu i heu estudiat i avui ja anem arribant al final, però això no acaba aquí. Si voleu no perdre-us les properes converses dels Generacionats i també recuperar les anteriors, ens podeu seguir a les xarxes socials d'Oxigenats i també a través de la pàgina web, on allà també podeu trobar molts altres continguts audiovisuals sobre natura, la gent que l'estudia i que la conserva, i també inclús una agenda d'activitats naturalistes. I ens tornem a trobar d'aquí un mes, el 16 de maig, a l'Institut Botànic de Barcelona, per parlar de botànica, líquens i ciència ciutadana, la cinquena del total dels 6 trobades de Generacionats. Ona, Marta, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí en aquesta conversa, ha sigut un gran plaer. També gràcies a l'Institut de Ciències del Mar per acollir-nos avui aquí, en especial a la Maria Vicioso, que ens ha donat tot el seu suport perquè això fos possible, i també a l'equip tècnic que ho ha fet possible, en Rubén Borràs i l'Arol Ileri, i de nou a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, que ha fet que aquest projecte fos possible. I també gràcies sobretot a vosaltres, alumnes de batxillerat de l'Escola IPSE, i a l'audiència que ens ha seguit en línia. I fins aviat. Moltes gràcies.